El grup d'Esquerra demana una consulta sobre com ha de ser el nou firal, però en canvi es mostra contrari a fer una consulta sobre la celebració dels correbous a la ciutat. Per als republicans, aquesta és una qüestió de drets i, per tant, no hauria de ser sotmès a votació pels olotins. Segons Pere Gómez, l'Ajuntament posa en mans de la ciutadania una decisió controvertida que no vol assumir. No utilitzem la consulta ciutadana per treure'ns de sobre aquells temes que per nosaltres són problemàtics. Nosaltres decidiríem fermament no fer els correbous perquè pensem que és una qüestió de maltractament dels animals.